Senyor conseller, si no som a pes, bon pes. Això és el pes, el volum de la llei, aquest. Aquestes d'aquí és el volum, el pes, de les esmenes que han fet els que li donen suport. I aquestes d'aquí és el volum, el pes, de les esmenes de l'oposició. Si ho veu bé, és més gros quasi el volum dels seus que els dels altres. A partir d'aquí, senyor conseller, alguna cosa que falla. Diu, els ajuntaments hauran de prioritzar l'adjudicació dels espais del mercat municipals, fires i llots que no siguin establiment comercial permanents al titular d'explotacions agràries registrats en el registre de venda directa. I com se fa fins ara? Més que així. Perquè hi ha qualcú més sies, a compte-mos que mos estem barallant que les pageses i els pagesots, si pot ser, puguin venir a vendre tots al mercat, que cada dia hi ha menys gent que vol anar als mercats a vendre. Jo quan veig això, dic, ignorància, desconeixement, no han paupat el que és la realitat d'aquest assumpte. El qual el principal argument de retirada d'aquesta esmena, d'aquesta llei, que jo me pensava que no seria aquest, que seria el que ara li diré, és que els seus no estan d'acord en el que vostè ha fet en el seu equip. No estudia aquesta llei per intentar a cultius extraordinaris que hi ha en aquesta terra. En posaré un només. El millor cocovet del món se fa a Mallorca. El millor cocovet del món se fa a Mallorca. El pitjor cocovet del món se fa a Califòrnia. El principal accionista és un expresident dels Estats Units. És una merda de cocovet, l'americà. El nostre és un cocovet que parles en Déu quan te'l te menges, que parles en Déu, i no som capaços d'invertir dos bes perquè no poden ser els millors en aquesta qüestió. D'això podria xerrar de les meldes i d'altres coses. Una brega directa que m'hagués recorrit Madrid, que me recorrés aquí, que me recorrés Europa, que me recorrés aquí. I tindrem plet durant 12 anys, que el tindrem, però sabran que nosaltres som europeus i espanyols i que volen que les coses ens costin el mateix que aquells que estan dins del continent. I si no, no són productius. I que tenim un problema mediambiental, que si no cuiden les terres, en productes s'erosionen i se perd la cortesa terrestre. Aquesta és la discussió. I resulta que en vez d'anar per aquí, que jo pensava que això aniria per aquí, plantegem una llei perquè qualcun del seu col·laborador a medi ambient passés un guster, s'inflàs com un pavo real, com un granot d'aquells que crida per enamorar-se de la família, així de clar, d'aquest granot que vostè i jo hem vist al camp. I li diuen una llei agrària, i ell el que ha fet ha estat incomplir un mandat estatutari que és que amb ordenació i urbanisme són competències dels consells. I ha passat un guster de fer retxes urbanístiques a damunt una llei agrària que jo pensava que pogués tenir futur, que pogués tenir compensació de costos, que pogués tenir investigació, i que no farem urbanisme. Fins ara mos hem benegloriat de dir, feim un oli d'escàndol, boníssim. I quantes vegades anem a un sopar amb amics i la gent se benegloria, això està molt bé per l'autoestima, a Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera feim un bon oli, el feim molt millor del que era antes. Bueno, si vengués el meu predicador millor me diria que sí o me diria que no, no ho sé. La qüestió és que jo ho trobo que sí, feim un bon vi, cada vegada més vins, tal i qual, però si ignorància s'opina és que no saben que s'oli, si has de fer una tafona, has de mestre uns paràmetres que no t'han d'emprenyar per construir els depòsits, o que si has de fer unes bodegues, els depòsits no estan horitzontals, estan verticals, i veus una llei que això quedava exonerat i ara no, ara demanar interès general. I de què anem aquí? Per si això ho teníem, perquè mos l'ha de llevar vostè. Qui és el que ha tingut aquesta il·luminació per fer aquesta història? Doncs un que no fa de pagès. I si no me diguin nom, i el nom, i me diguin número de DNI, i veurem quan n'hi ha de pagesos al seu redol, en aquest sentit. És una vergonya. Però no tan sols amb aquest tema. Volem que la gent vengui els seus productes. I tenim mentalitat japonesa, d'això que viuen en pisos de 20 metres, i volen que venguin el gènere, i volen que el venguin dins 75 metres, saps? 75. És producte perecedero. Potser haurem de fer una càmera. I aquesta càmera ha de estar motors.
i hem de poder entrar en la carretilla per ficar les caixes de les tomàtiques als melons. I de passo haurà un lloc per poder exhibir. I si ve un grup amb un autocar, convendria de 25 que puguin estar dins la mateixa sala. I no, espereu, cos de 5 en 5. No poden ser 125 metres. És un problema. No, 75. Qui ets il·luminat que diu 75? Que té de pageses que diu 75, o de pagesa? Quantes vegades s'ha trobat que els 75 metres seus li sobraven per gent que tenia? Quan això era una qüestió per intentar promocionar perquè si gent anés a comprar el puesto. És que són uns desbarats, que lògicament, potser el senyor Jarabo, que viu dins d'una ciutat i ve d'una ciutat més gran que la capital, no ho entén. Senyor Vidal, s'ha ficat dins un femer. S'ha ficat dins un femer. No n'hi ha xutxuf. Poden les agroestances. Poden dormir 6. I han de dormir dins la casa de la pagès o el pagès. I si ronca? Per què han de dormir dins la casa del pagès? No passa a cap puesto d'Europa, això. Ni a Sicília, que tenen agroestances que vostè sap que són de 8. I vostè sap que hi ha zones a Espanya de 17 i 15. I ho tenen dins edificacions legals, existents, que hi tenen 8, 12, nosaltres diem en faci 12, però perquè dins la casa és la pagesa. Ja m'imagino la meva predina, que diria el meu predí barral. I que no poden dormir, ja de ser. Deixeu-me dormir tranquil. Qui ets il·luminat que vol això? Qui ets il·luminat que vol això? És que és molt fort això és sentit comú, senyor Vidal. Sí, vostè ja pot dir que jo l'envolta, no, intent ser un ciutadà de Balears, en aquest cas nascut a Mallorca, i també a la Pobla. M'entén? Intent xerrar per aquells que fa 3 mesos que xerram en els bars i que mos trobam i que deim que això m'ha tornat loco. Senyor conseller, me digui, per favor, quantes finques ha de mestre que només li cobrarem de regadiu, legals, amb aigua, la caseta, magatzem, només li cobrarem. I no li cobrarem. Volem que la finca estigui neta, que pagui la contribució i que pagui el fitxo de corrent, que són més de 250 euros cada mes. Si paga això, vostè trobarà finques per llogar 15 anys i 20 anys a l'encontrada de la Pobla, Muro, Campanet i Buja, és que voldrà. Avui he sentit aquí un desbarat de 1000 dimonis. L'agricultura no funciona perquè els preus de les finques són cares. Això no ha vergonya de dir-ho. Que és que l'agricultura funcionava fa 10 anys o 15 anys. No comencem a cercar un enemic a una cosa que queda d'un altre puesto. El corc és un altre. Li diguin a son pare i sa mare de la consellera. Menys si el problema és que la finca és cara. El problema és que fan feina de sol a sol i no dona. Per què? Perquè hi ha costos impossibles de mantenir. Resulta que les àrees d'interès agrari de l'any 2018, segle XXI, que s'han pogut mantenir, ara resulta que són les castigades per si una dona o un home, que encara estan de pagesos actius, i els seus fills els han fet d'economistes, o enginyers, i no s'han dedicat a la pagesia, ara aquests no poden fer una casa si no se dediquen a la pagesia. I totes aquelles terres que eren d'interès general del segle XIX i segle XX per aquesta terra, i que han estat abandonades, aquestes sí que poden fer una casa en rústica. És a dir, aquell que ha aconseguit poder xerrar avui d'àrees d'interès agrari és el que penalitzam perquè no pugui realment tenir un dret com un altre. Per aquí no hi passarem. Per aquí no hi passarem. I si l'aproven l'any que ve, ho canviarem. Li garantís que ho canviarem. Li garantís. Perquè jo vull ser igual que vostè. No vull ser més. Però dins d'un terreny rústic que he mantingut tota una vida i que han mantingut els meus avantpassats, no pot ser que en el meu poble me llevis dret i el poble del veïnat, i l'altre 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 veïnat, que són 7, li dic que ho pot fer. Quan allà fa el mateix que en el meu poble, o el mateix que Campos, o el mateix que Espada de Sant Jordi. Aquestes qüestions, senyor conseller, són viscerals, i per això m'encenc, perquè aquestes qüestions són senyes d'identitat. I vostè, per molt que vulgui, aquest govern, pot ser que els tingui en vigor 6 o 7 mesos, però li garantís que d'ara un any, aquesta llei, si vostè l'aprova, jo me cuidaré que la canviï. Moltes gràcies.